En l'episodi d'avui ens endinsarem en la tradició i el folklore per explorar un dels whiskies més antics i excepcionals que existeixen. El seu nom és Oban. I amb molt bones benparits i benvinguts a un nou episodi de Whisky en català. Aparentment, Oban sembla un whisky qualsevol que podria passar desapercebut, un nom senzill, un màrqueting tradicional, en fi, res d'extraordinari a simple vista. Fins que un obre l'ampolla i... un tresor amagat. Ok, vale, els gustos sempre són subjectius, però deixeu-me donar-vos unes quantes dades per demostrar-vos el que dic. Oban, del gaèlic petita badia, és un dels 6 clàssics malts of Scotland, així que ja podem començar amb un respecte. I per si necessiteu d'altres opinions, doncs aquí teniu uns quants premis que ha guanyat. Double Gold, Master, Gold Outstanding, Gold Outstanding, Gold, Silver Outstanding... Però bueno, deixem-nos de rànquings a números i anem a l'essència d'Oban. Què té aquest whisky d'especial? Doncs Oban és un clar exemple de tradició que funciona. La destil·leria, a la costa oest de Scotland, es situa en un poble amb el mateix nom, Oban. Però no penseu que li van dir al whisky el nom del poble, sinó al revés. Quan va ser fundada la destil·leria el 1794, el poble no existia. Va ser un cop creada la destil·leria i funcionant que el poble es va anar formant al seu voltant. Literalment, un poble que neix d'un whisky. Uau! El que destaca per això de la destil·leria és que és una de les més petites que hi ha a Scotland. Amb una superfície de tan sols 0,4 hectòmetres, utilitza 4 banyeres de fusta per al wash i només 2 petits estils per destil·lar. I el més impressionant de tot, tota la producció la porten entre 7 persones. Sí, 7. Quan vaig descobrir que un dels whiskies amb més renom del món depèn únicament de 7 persones, mind-blowing. Però, si us voleu fer una idea divertida, aquí us deixo un petit sketch del senyor Nick Offerman, un dia que va anar a visitar la destil·leria, en el seu meravellós My Tales of Whisky. Hello, I'm Nick Offerman, and because I'm a fully grown human being, I enjoy a good glass of Scotch whiskey. Join me today as we delve into the rich, sweet, spicy, full-bodied history of the Oban Distillery. Oban Scotch whiskey, made just the way they've been making it since 1794, by the 7 most gorgeous human beings on the planet. Vaja, el que podria ser un negoci familiar donant nom a un dels whiskies més coneguts del món. I quin és el secret? Doncs, probablement, el fet de que no han canviat absolutament res en la manera de produir el whisky durant més de 200 anys. Ni la destil·leria s'ha expandit mai, ni s'ha mogut de lloc. Pot semblar estrany, però la majoria de destil·leries han anat modernitzant el seu procés durant els anys. El miracle de la modernització que ens farà lliures i millors. En fi. Oban va decidir que tot es seguiria fent de forma artesanal. Si funciona, no ho toquis. Sí, podrien accelerar el procés per produir més whisky i guanyar més calés. Però si escurcen el temps, podrien perdre el caràcter afruitat del seu sabor. Sí, podrien utilitzar més temperatura als estils per destil·lar més ràpid o fer servir condensadors, com la majoria, en comptes de les tradicionals banyeres de cuc. Però no, Oban no canvia la fórmula. Ells fermenten la malta durant 5 dies, deixen descansar els estils després de cada ús i maduren sense pressa. Wait. Okay, it's ready. Fair enough. Una mentalitat molt conservadora, però que al capdavall funciona perquè el resultat és excel·lent. En tot cas, deixem-nos d'històries i centrem-nos en l'important. Però per això hem d'anar a... La butaca del tast. Doncs ja estem a la butaca del tast. Molt bé, doncs aquí tenim un Oban 14, que és el flagship de la destil·leria i és el que podem trobar relativament a tot arreu. Estem parlant d'un single malt amb un 43% d'alcohol i un preu per ampolla que ronda els 70 euros. Oban és un peated amb uns 10 ppms, així que el podríem classificar al calaix dels lleugerament fumats. La descripció diu que Oban combina el sabor d'un Highland amb un Island, perquè, tot i ser oficialment un Highland, la destil·leria està a tocar de mar. Alguns anomenen aquesta combinació un West Highland.
I això què vol dir? Doncs normalment els Highlands es caracteritzen pel seu sabor lleuger i dolç, mentre que els Islands tendeixen més a un fumat sec. Owen és una mica com les dues lands de Magic de Gathering, que et dona un mana de cada. Quins records. En resum, una pista de que ja podem esperar un cert grau de complexitat en aquest whisky. Segurament no és un whisky per iniciar-se, però vaja, cadascú comença per on vol. Al nas ja es pot notar aquesta combinació de smoke i fruita, tot i que molt lleuger, un fumat molt subtil. Sí, el tast, de seguida un punt cítric, de llimona, i una mica de dolçor, que podria ser maduixa. La presència del fumat, tot i que lleugera, segueix aquí al darrere en tot moment. I potser també s'aprecien algunes notes de sal i algues marines, però no gaire. Suposo que és la part més island. Un toc de mel, potser, o caramel, i una mica especiat, tot i que molt poquet. Molt suau i molt elegant, en general. I a l'acabat, doncs, segueix dominant aquest fumat subtil, que és molt assequible, però va guanyant presència i fortú. 100% recomanable. Aquest és un whisky per disfrutar. Molt bé, doncs, ara que ja coneixem el Owen 14, quines altres opcions hi ha per explorar? Doncs, al ser una destil·leria petita, potser no tantes com d'altres marques, però déu-n'hi-do. Jo continuaria el viatge amb alguna d'aquestes tres opcions. Owen Little Bay, Owen 18 o Distillers Edition. Per cert, us deixo aquí una molt bona review dels Whisky Tribes sobre el Owen 18. Aquests països realment són la monda, a mi m'encanta. A part dels Owens més coneguts, doncs també podem trobar coses rares com Owen 12, Owen 13, Owen 17, Young Teddy. I després, evidentment, doncs, si us sobren els diners, també podeu trobar peces de museu com el Owen 20, 21, 32... O, si us fa il·lusió el col·leccionisme assequible, també val la pena donar un cop d'ull a les Diageo Special Releases. Sí, una destil·leria petita, però al final també és propietat dels grans amos del whisky, Diageo. Owen va entrar a les Special Releases el 2021 amb aquestes tres ampolles. Un Owen 12, un Owen 10 i un Owen 11, que jo personalment no he provat, però estic segur que són molt interessants. I per acabar, m'he guardat una joia especial pel final. Owen Bay Reserve Game of Thrones Edition Night's Watch. I és que Owen també forma part de la famosa col·lecció de Game of Thrones de 2018. És més, no com un segell de les 7 cases de Westeros, sinó de forma excepcional representant la Night's Watch, amb aquest labeling completament diferent. Com a fan del whisky i Game of Thrones, haig de reconèixer que això és un crossover perfecte. I el seu sabor, doncs, impressionant. De fet, aquesta és la meva segona ampolla. El dia que vaig anar a comprar-la a la botiga i vaig comentar que ja me n'havia begut una, el venedor em va fotre la bronca perquè em va dir no, aquestes ampolles en realitat no es veuen, són per col·leccionar. Però t'asseguro que està boníssim. I fins aquí l'episodi d'avui. Espero haver-vos convençut o almenys haver-vos despertat la curiositat per aquest petit gran whisky. Ens veiem a la propera. Salut i whisky!